Jo estic presentant el meu primer disc en solitari que es diu Superes i et fots, i ara tocaré un tema que es diu Superes i et fots. I us faré cantar també una miqueta. Què us sembla? Sembla bé? Oh, salut, salut. Salut, rei de la verna. Frases de merda, com porto fent ja fa una bona estona, i vosaltres contesteu, us superes i et fots. Us sembla? És l'última cançó, va, donem-ho tot, sisplau. Oh yeah! Oh yeah, motherfucker! Fucking money, man! T'agrada només comprar odies els calçots? Un, dos, i... Et foten una birra i es cruzcan per els pebrots? Un, dos, i... Volies bolets al·lucinàgens i t'heu posat camagrocs. Vale, aquesta és més llarga, però t'he de dir ho superes i et fots, també, vale? I us faré una senyal així. Volies bolets al·lucinàgens i t'heu posat camagrocs. Vas en el Canet i no sonava rock. Un, dos, i... Els peus i et regalen uns crocs. Un, dos, i... Volies bolets al·lucinògens i t'heu posat camagrocs. Volies uns pantalons curts i et regalen uns shorts. Un, dos, i... Vas anar a un concert i era amb teràpia de xoc. Un, dos, i... Hi ha algú aquí de teràpia de xoc? No. Ah, sí, no. Teràpia de xoc... Jo no critico els grups, però a vegades ho faig per divertiment. Després m'esperen a quan acabo el concert. Teràpia de xoc cantava una cançó que deia... Sense tu no soc res. Sense tu soc una merda. Perquè crec que l'amor és dependència. Què faré sense tu, que ets el far que il·lumina el meu vaixell enmig de la tempestat? Oh, no em deixes! M'hauré de tatuar Carpe Diem, Tempus Fugit! Un rellotge de sorra trencat que simbolitza el temps que m'he passat just, eh? Hauré d'anar a Gràcies, li fa confet i escoltar xaraca. M'hauré de llegir... El monje que vendió su Ferrari. Puto llibre de merda, aquest. El arte de la guerra. Jo el vaig començar, ningú entén aquella merda. Si t'agafa i et deixa... Com fa tothom, no? No m'expliquis els teus problemes. Si m'emborratxo amb tu no és perquè em fotis ara el taladro al cap. Si has tingut un mal dia... Si ha decidit anar amb algú altre... Si no estàs aquí a música al parc... I si ets a Terrassa... Quasi us convenço. Ruïna! Moltes gràcies a la gent de l'Associació Reactiva, tota la colla tècnics, que són els que arriben primer i marxen els últims, no? Però marxen els últims perquè estan... I llavors han d'esperar que se'ls hi baixi la borratxera, no és perquè treballin gaire, tampoc, eh? Bueno, un aplaudiment per aquesta gent, un aplaudiment per la gent de la Brava Beer, també. Tota la gent que ha fotut els food trucks, els gelats, el noi del dijeguidor, la gent dels discos... Un aplaudiment per tota aquesta gent. I què collons?
per tots vosaltres, que sou uns cracs i unes craques. I unes craquens. No sé com es diu. I si no ets del Vallès? I si l'alcaldessa Rubí s'ha pujat el sou i ara cobra 72.000 euros a l'any? No, li cremem el cotxe. Massachusetts.